Bon Pedrós. Manel Fortià. Max Vilavecchia. Explosió simfònica que crida el teu nom i ram com llamp la teva ànima. Música és el teu nom. Viure sobre l'abisme. Recordings ara, de la intro, i així us deixem una versió de guai. Anem a treure el dia i fer una segona toma. Vale. Doncs ho fem ja o què? Sí. I fem un petit descans i després fem nosaltres dos? D'acord. Vinga, va, som-hi. Va, va. Se m'ha acudit una idea per la intro. Mira, podríem fer... Què et sembla aquest efecte, Antus? Com sempre m'agrada. T'agrada o no t'agrada? M'agrada molt. Vols que continuï fent això i això ho veig al principi? Sí, això ho veig que com és tan fort ho faria més al principi, que és més impactant. Nois. Aquest és el Manel Fortià, és el contrabaixista del grup. Manel Fortià, com et sents en aquesta gravació que l'Anto s'està fent aquí? Té por a les càmeres, per això li faig tot això. T'ho havia pensat. Un selfie, por favor. Una foto, sí. Venga, foto. ¡Ole!